gener de 2009, dia en què membres i simpatitzants de Cau de Llunes, l'Assemblea Feminista de Tarragona, van patir una agressió per part de la Guàrdia Urbana mentre realitzaven en aquest mateix lloc un acte per denunciar la pressió estètica que pateixen les dones, fomentada per algunes botigues de moda. Un any més hem de repetir aquesta concentració per recordar que el procés judicial obert per aquells fets segueix sense resoldre's. Passats 5 anys des d'aquell dia, ni tan sols s'ha assenyalat data de judici, ni hem sabut si s'acceptaran els testimonis que es van proposar per tal de donar fe de la brutal agressió patida per les nostres companyes. Aquest any, més que mai, a banda de mostrar un cop més el nostre rebuig vers la brutalitat policial que es va protagonitzar aquells fets, volem denunciar especialment la manca de diligència judicial, que en aquest cas permet que s'estableixi una condemna anticipada contra aquelles persones que porten 5 anys esperant judici, sense saber quines conseqüències podrà tenir aquest procediment sobre les seves vides després de tants anys. Així doncs, avui volem recordar que la repressió no ens tallarà les ales, al contrari, que per cada agressió a una companya que lluita, nosaltres seguirem al carrer per mostrar la nostra solidaritat, que malgrat aprovin lleis abusives com la Llei de Seguretat Ciutadana que s'aprovarà en breu pel govern de l'Estat, amb el clar objectiu de sancionar i reprimir qualsevol moviment contestatari, o que es mantinguin en els nostres municipis ordenances cíviques amb un objectiu clarament recaptatori, per molts anys que passin, nosaltres no oblidarem que el dia 7 de gener de 2009 la Guàrdia Urbana de Tarragona va actuar de manera negligent i abusiva i que seguirem lluitant per allò que creiem just. Si hi ha lluita hi haurà repressió, però si hi ha repressió hi haurà solidaritat. Cap agressió sense resposta.